Què vol explicar l'espectacle Flotados? Explicar... A nosaltres ens agrada molt una frase que és, de fet, nosaltres ens movem per la vida d'aquesta manera. Sempre diem que cal tenir els somnis lo suficientment grans per no perdre'ls de vista mentre els perseguim. I Flotados explica això, el perseguir els somnis, l'aconseguir, el viure, l'estar viu, etc. Veu guanyar un premi com a millor espectacle de carrer. Com vau rebre la notícia? El 2019 ens van donar el Premi Max al millor espectacle de carrer. Això ens ha donat també més visibilitat a aquest país, que no treballàvem gaire. De totes maneres, a Catalunya, nosaltres estem avui com molt feliços de treballar a casa, perquè a Catalunya no treballem gens, i de cop tenir una data a casa ens fa molt, molt feliços. Acabem d'arribar ara mateix d'Alemanya, amb un festival brutal, hem fet 6 actuacions, hem tingut 30.000 persones, i de cop aterrar a casa ens fa molt, molt, molta il·lusió. El que crida més l'atenció de l'espectacle són els aeris, és la música... Y esto es muy visual, pero todo el espectáculo es muy visual, acompañado con una música maravillosa que está compuesta toda por David, que es una pasada, que yo creo que esto es lo que hace abrir el cerrojo de los corazoncitos y las almas de la gente que nos ve, y a partir de esa música empieza lo visual y todo unido yo creo que es lo que convierte Flotados en lo que es, algo mágico. ¿Heu tingut pocs espectacles a Catalunya? Y de repente ver que un espectáculo que como Flotados recibe un premio Max y que además da vueltas por todo el mundo y que en Cataluña trabaja tan poquito, pues a mí la verdad que me entristece mucho. Pero cada vez que tenemos algún vuelo por aquí, pues lo que decía David, es que nos hace felices, pero nos ilusiona muchísimo. Es como, bueno, para mí también es casa, entonces es como, bueno, trabajar en casa es muy bonito, ¿no? Y bueno, el lenguaje que tiene el espectáculo, da igual que estés en Hong Kong, en Croacia, en Serbia, o en Castilla o en Cataluña, a todo el mundo le llega directamente así, ¡fum!, al corazón.